Dos anys ens van quedar molt a prop d'aconseguir la representació de Tarragona i ara posem tota la carn a la graella a fer que l'independentisme conseqüent i que no només parla en campanya electoral de la independència, sinó que fa propostes cada dia al Parlament de cara a la crisi per poder disposar dels nostres recursos, per poder impulsar l'economia i per poder acollir i protegir l'única solució. El lloc propi no sap el que és. Vostè entra a Wikipedia i mira estat propi i veurà que no té cap entrada, cap llengua. Igual que estar interdependent, igual que aquestes estranyes coses que està dient Mas o està dient Duran i Lleida. D'aquí el que es tracta és de fer un estat independent. Tan independent com ho és Espanya, com ho és França, com ho és Dinamarca, com és Holanda. Exactament igual d'independent. Per tant, una república de Catalunya. I pel que fa a altres opcions, és un problema de credibilitat. Ells diuen que volen la independència, però quan arriben al Parlament el que es dediquen és a donar suport a propostes autonomistes, a fer un nou estatut, a donar suport a governs socialistes, a Maragall, a Montilla, o a donar suport al pacte fiscal de Convergència. I això és el que fa Esquerra, perquè entenc que mentre no tingui majoria absoluta la independència no es pot fer. Nosaltres entenem que no s'ha de fer cap mena de col·laboració ni de propostes autonomistes, perquè estan abocades al fracàs i la frustració. Ja va fracassar l'Estatut el 2010, ha fracassat el pacte fiscal el 2012 i no estem per noves frustracions i per nous fracassos, sinó per posar-la directa i aconseguir la independència de Catalunya com a màxim l'11 de setembre de l'any 2014.